Per començar els actes d'aquesta tarda, doncs farem una mica el que diu la frase que hem fet servir per donar-nos a conèixer, o sigui, presentar l'escola taller. Per fer-ho ens hem reunit aquí una colla de gent que podem explicar com veiem l'escola taller, ja sigui des de dins de l'escola taller com des de fora de l'escola taller. Que l'administració, en aquest cas l'INEM, i el Fons Social Europeu les ha creades. A Catalunya n'hi ha poques i a Osona l'Ajuntament de Torelló ha estat el primer promotor. La convivència d'adults i joves, professor. La nostra pressió de rehabilitació a càrrec de l'equip. Jo sóc un convers de l'escola també. Jo no hi creia gaire. Jo veia, quan se'm va proposar el projecte, un edifici que era la carrera, que queia i que hi havia una possibilitat d'arreglar-lo. Avui això no m'interessa, o m'interessa molt poc, o m'interessa d'una manera marginal. El que m'interessa són els 30 joves que allà aprenen a conviure, aprenen a escoltar, aprenen la disciplina del treball, aprenen a crear societat. Jo a partir d'ara, amb en Vera, quan em ve a veure, escolta, ho deixo tot i vaig a veure què li passa. És punt de confluència dels rius Ges i Ter. Torelló és un dels centres industrials més importants de la comarca d'Osona. L'activitat tècnica. La música clàssica es juga avui al dit i fet. Del mercat de Torelló, on ens trobem i on de moment tot va sobre rodes i tal com ho havien pensat els ocellaires, perquè aquí de moment el sol brilla d'una manera estupenda que fa que tinguem una molt bona tarda aquí a Torelló i a més, com podeu comprovar, no hi ha massa gent a la plaça perquè la gent dels ocellaires han demanat a tothom que s'estigui a casa seva esperant quines proves demanem. I això ha estat així perquè les 3.200 cartes que han enviat han fet el seu fruit i em sembla que tothom està a casa esperant. A més, han col·locat cartells com aquests a tot el poble perquè tothom sàpiga on van a parar els camins, perquè avui tots venen a parar aquí a la plaça del mercat. Ocellaires, Pere Guitart, Teresa Sabater i Jaume Pujol. Ja coneixem, doncs, el tema i els col·lectius protagonistes del nostre joc d'avui. Sí,
Aquí no falta, aquí no falta. Aquí no falta. De qui és aquest? Gairebé complet com aquest obsequi. Què deu ser això? Llet. Ai, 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 ai. Comencem amb 200.000 pessetes en metàl·lic. I un te lo digui fet només amb 550.000 pessetes. El joc és a punt d'acabar. I encara ens queda, però, per conèixer el més important. Veritat a ser més fidels a la feina que vos ens heu Participando en la calle, en el ambiente. Hombre, también es importante, ¿no? Estaremos todos los componentes de...